Quan les entitats esportives d'un poble estan ben avingudes, succeeixen iniciatives tan positives com les 12 hores poliesportives de Premià de Dalt. Cada club ha posat de la seva part per crear un lloc d'intercanvi esportiu on cada participant es relacioni amb altres esports diferents als seus i als seus socis, donant una mica de vida a la Festa Major de Sant Jaume. Com avança la Festa Major de Sant Jaume de Premià de Dalt, la Societat Cultural de Sant Jaume va cedir les seves instal·lacions per dur a terme les 12 hores poliesportives. En una interrelació de clubs sense precedents, els clubs de la vila estan molt satisfets de la iniciativa i esperen repetir-la cada estiu. Aquesta activitat es va dur a terme el cap de setmana anterior a la festa, per començar a crear ambient i donar una oferta festiva més àmplia de l'habitual. Els nens entre 8 i 14 anys que no havien sortit de vacances fora del poble han respost massivament a la convocatòria, presentant-se per equips de 8 persones. L'activitat va consistir en un carrusel esportiu amb esports com futbol sala, bàsquet sala, tenis, frontó, circuit bici BTT, gincanes, tenis taula, escacs, vòlei platja i jocs d'aigua. Les entitats que han col·laborat han estat l'Ajuntament, la Societat Cultural Sant Jaume amb les pistes poliesportives, el futbol sala Premi Esportiu, el Club Bàsquet Premià de Dalt, el Club Vòlei Premià de Dalt, Caula Expulsada, Penya Barcelonista, Club Ciclista BTT, secció d'escacs Sant Jaume i patrocinadors que han fet possible aquesta vetllada.